La poesia es diu Marineria i és de Bernat Artola. El meu pare és mariner i ma mare, marinera. La meua brés, la blava mar. El meu somni, la tempesta. Xiqueta, si vols pujar, ja és llesta la barca meua. Navegarem mar endins fins perdre dels ulls la terra. Ben xunteig escoltarem l'encisadora sirena. El teu cap sobre el meu pit i el meu cor a cau d'orella. Bategant entre daurades ones de cabells de seda. Com un peix en un alger esverat per la tenebra. La tremolor de la mar pareixerà més quieta, pois no hi ha guerra ni plany quan és l'amor qui navega. Els núvols se n'aniran cap al port sense moure fresa i nosaltres cap endins navegarem amb empenta, mirant com tornen les naus, girant-se plenes d'enveja. La brisa serà l'amor, el meu pit la blanca vela. Els teus cabells, sirena d'or, seran la nostra bandera.